Tendría la pilota el Gaúcho per Esquerra, per Juli, remata el Juli, gol, ha marcat Juli, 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 el 11 de la segona part. Juli ha aprofitat una passada amb profunditat del Gaúcho des de fora l'àrea i ha fusellat amb el peu esquerre, activa el primer gol del partit, un gol importantíssim, que repetim a la segona. Sensacional l'assistència de Ronaldinho, que s'ha admonit el marcat d'Esplaga, justo per tenir just a sobre, ha de la passa per l'Arsenal, l'assisteix cap a l'esquerra per Eto'o, pica Eto'o, i gol, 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 ha marcat Eto'o, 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 ha marcat Eto'o, que la bola se vaya afuera, quiere meter para Belletti, como asoma Belletti, Belletti, individual, intenta superar velocitat l'adversari, pot fer-ho, agafa Gaúcho, pica amb el Pedretti, gol, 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 aplaudeix el Bernabéu. Ha marcat el Gaúcho, i el Bernabéu que aplaudeix, i el Bernabéu que es posa l'empeu i aplaudeix, és el que em faltava veure, ara ja em puc morir, el Bernabéu dempeus aplaudint el Bernabéu, i perquè estigui tothom content, el Bernabéu dret aplaudint, ha marcat el Gaúcho el tercer, si fa o no fa, una jugada semblant a la del segon, el 32 de la segona.